Bon dia, Josep. Soc el Carles de Barcelona, tinc 17 anys i fa poc vaig llegir el teu llibre Mentre durin les espelmes. Una novel·la que m'ha tingut entretingut moltes hores i m'ha agradat molt aquest model de parella que proposes, una parella homosexual, que no ha de tenir un final tràgic, que al cap i a la fi és una parella completament normalitzada, tot contrari a totes les altres novel·les LGBT que havia llegit abans. També m'ha sobtat molt positivament el fet que estigui ambientat al Poblenou, bueno, al Poblenou, a Barcelona, però sobretot al cementiri del Poblenou. I en relació amb això volia preguntar-te si aquest cementiri, el cementiri del Poblenou, té alguna importància especial per tu i per això l'has escollit o simplement és una... el que tens més a prop de casa o com? I que per què aquest cementiri del Poblenou i no un cementiri qualsevol altre com el de Montjuïc o un cementiri a un altre barri? També volia demanar-te si em podies recomanar alguna lectura de cultura, de la tradició literària asiàtica, perquè el llibre fas moltes referències a mangas i a alguna novel·la asiàtica que encara no he tingut el plaer de llegir-ne cap i m'agradaria introduir-m'hi en la cultura. Moltes gràcies. Bon dia, Carles. Me n'alegro molt que hagis escollit Mentre durin les espelmes com a llibre de lectura. T'ho agraeixo de tot cor, me fa molt feliç que hagis trobat que la relació LGTBI que es presenta en el llibre sigui en clau positiu i que això hagi estat del teu gust. Moltes gràcies, de veritat, t'ho torno a dir. Preguntes sobre per què en aquesta història apareix el cementiri del Poblenou. I que t'ha fet il·lusió, suposo que és perquè ets del Poblenou, en aquest cas, doncs, som veïns. He escollit el cementiri del Poblenou i no pas el cementiri de Montjuïc o un altre cementiri de Barcelona, justament perquè és el cementiri del meu barri. Com has vist en la història, apareix el Santet, i bé, tots allí coneixem el culte, no?, popular del Santet, tots els poblenovins. Així que bé, em fa il·lusió que hi hagi lectors del Poblenou a la meva novel·la. M'has demanat per un parell de recomanacions, no? M'has demanat literatura asiàtica. Doncs bé, et vull recomanar Tren nocturn a la galàxia. Si t'agraden les pel·lícules de l'estudi Ghibli, doncs que sàpigues que aquest llibre és un clàssic de la literatura japonesa en el qual moltes de les pel·lícules de l'estudi Ghibli, com Viatge de Chihiro, o El castell ambulant, o El meu vell Totoro, tenen parts d'aquest llibre, val? És un clàssic que ha llegit i encara avui en dia llegeixen tots els japonesos a l'institut. És una novel·la curta que hi veuràs reflectides moltes de les escenes de les pel·lícules, no?, que ens arriben amb passatges del llibre. I et faré una segona recomanació, perquè ja que has dit, no, que sortia molt manga i anime en el llibre i que t'ha cridat l'atenció, doncs et recomano Requiem por el rei de la rosa. És un manga, és en castellà, perquè en català hi ha pocs mangas que s'editin. Aquest manga tracta la història de la Guerra de les Roses a partir de les tragèdies de Shakespeare, però modifica la història per tal d'incloure-hi temàtica d'identitat de gènere o orientació sexual afectiva. Entre els reis Henry i Richard d'Anglaterra. Val? Espero que les dues recomanacions t'agradin. De nou, moltes gràcies per llegir-me i no deixis mai de llegir.